Hola, molt bon dia. Soc el Rafel i en aquesta petita càpsula, petit vídeo, parlarem una mica de Microsoft 365 Copilot i de com funciona a nivell de servidor i com s'estructura realment tot el sistema de servidors de Microsoft. Sí? Eh, Microsoft 365 és una plataforma que té un seguit d'eines web 2.0 amb les quals podem interactuar i treballar a nivell col·laboratiu o a nivell empresarial. Microsoft 365 Copilot està composat d'un servidor molt gran que vindria a tenir aproximadament el tamany del Camp Nou, del Barça, perquè ens fem una idea, és una sala negra plena de servidors, que segurament hem vist a moltes pel·lícules, aquestes sales de servidors, i aquest gran servidor està partit en tres parts, sí? En tres servidors més petits, no? Que són fills del genèric o el gran servidor que seria 365 Copilot, en aquest cas. El primer servidor té el nom de Microsoft Exchange. Sí? El segon servidor té el nom de SharePoint i el tercer servidor s'esmenta o es diu OneDrive. Passem al primer. El primer és Microsoft Exchange i és el servidor de gestió de correu electrònic. Si pensem en gestió de correu electrònic, segurament a vosaltres us vindrà al cap o a la ment l'Outlook, que és el programari que fem servir per llegir o enviar correus electrònics. Molt bé. Aquests correus electrònics no estan dintre d'Outlook, perquè en realitat Outlook, que és l'aplicació que penja de l'Exchange, sí? És una interfície de visualització. És la interfície que fem servir per visualitzar el correu electrònic, però no emmagatzema res. Si volguéssim veure un correu electrònic de fa 2 anys, per exemple, i aquest correu electrònic contenia un document adjunt, un PDF, per exemple, nosaltres podem rescatar i veure aquest adjunt i veure el correu electrònic. Per què? Perquè està emmagatzemat amb un servidor, tota aquesta informació. El servidor realment és Microsoft Exchange. Sí? I l'Outlook només seria una interfície per poder interactuar amb aquest servidor. Val? Molt bé. El segon grup o la part central del servidor s'esmenta SharePoint. SharePoint com a servidor que penja una aplicació que és Microsoft SharePoint com a aplicació. Sí? Llavors, aquí tindríem SharePoint i SharePoint, que un és el servidor, el nom que rebria el servidor, que emmagatzema tota la informació a nivell de documentació, aplicacions, calendaris, és a dir, tot allò que tu puguis ubicar dintre dels llocs de SharePoint de la teva empresa estarà emmagatzemat en un disc dur que s'anomena o que s'esmenta SharePoint. I per últim, el tercer servidor, que és el més nou de tots aquests servidors, la part més nova del Microsoft 365 Copilot, aquesta plataforma, s'esmenta Microsoft OneDrive, que suposo que la coneixeu totes i tots. Microsoft OneDrive és el servei de núvol. I què penja des d'aquest servidor OneDrive? Doncs penja tota la resta d'aplicacions que no són SharePoint i que no són Microsoft Outlook. És a dir, la resta d'aplicacions de l'ecosistema del 365 Copilot, estem parlant de Word en línia, Excel en línia, del nostre estimat Teams, formularis, qüestionaris, list, etc. Pengen tots absolutament de l'aplicatiu o del servidor del OneDrive. Sí? Què hem d'entendre que és molt important? Que tot i que estan estructurats en tres, aquest servidor està partit en tres seccions, sí? Al final tots computen o formen part d'un ecosistema que es diu Microsoft 365. Això vol dir que estan interconnectats. Sí? Així que rebo un correu electrònic, sí? I ho estic veient a la plataforma. Estic interactuant amb Copilot Chat aquí, en aquest servidor, però estic veient els adjunts i els missatges que he llegit des d'aquí. O des d'aquí puc veure mitjançant Teams
un seguit de documents que tinc penjats en un SharePoint en un equip de treball. Llavors, què passa? Què succeeix? Que en realitat, tot i que són 3 servidors independents, en realitat per nosaltres hem d'entendre-ho com un únic servidor que està interconnectat. Sí? Aquesta és l'estructura de la plataforma, sí? I a partir d'aquí el que farem és entrar en cada una d'aquestes agrupacions o famílies i explicarem. Què és molt important també que entenguem? Que al final la mare de tot és el servidor central, que és SharePoint. Sí? Per tant, SharePoint com a servidor, no com a aplicació d'escriptori que podem visualitzar i interactuar amb ella. Sí? Tant és així que si tu obres un document del núvol, qualsevol tipus de document, i llegeixes a la part superior la URL, és a dir, la ruta on es troba aquell document, veuràs que a l'esquerra del tot, que és la carpeta mare, veuràs que diu My SharePoint. Sí? Per què? Perquè en realitat qui mana sobre la resta dels servidors, sí, és el servidor de SharePoint. Aquest és realment el servidor més important de tots els servidors que existeixen o que hi poden haver dintre d'aquest ecosistema. Sí? Així que el que farem és primer entendre com s'estructura, perquè després, quan parlarem de grups o quan parlarem d'equips o quan parlarem de llocs que són els SharePoints, sí? A l'hora de crear-los hi ha diferents possibilitats i depenent d'on el creïs té unes especificacions i té uns avantatges i desavantatges. Per tant, entendre com s'estructura ens permetrà a posteriori, quan parlem de SharePoint, dels equips del Teams, etc., veure el per què o entendre el per què d'allò que us explicaré arribat el moment.